Hola, bones a tots, sóc en Javier Segovia, des de Ràdio Catalunya Universal, i avui us portem un àudio en el que podrem escoltar una entrevista que des d'aquest medi de comunicació vam fer a Marcel Mauri, vicepresident d'Òmnium, professor d'ètica periodística a la Universitat Pompeu Fabra, i el que va ser en algun moment assessor d'Oriol Junqueras. Bé, aquesta entrevista la vam fer aquest dimecres dia 24 amb una conferència que van realitzar Òmnium aquí a Lleida. I escolteu-la fins al final, doncs tindrà una segona part que ens deixarà veure realment qui és el senyor Mauri. Hola, Marcel. Disculpa'm. Soc Javier Segovia, de Ràdio Catalunya Universal. Molt bé. Mitjans de comunicació. Intentem trencar la censura dels mitjans que tenim aquí a Catalunya. Que vull fer quatre preguntes breu pels oients de Ràdio Adrien, si et sembla bé. Molt bé, intentant, sí. Molt bé. Com pot ser que estiguin presos si el 27 d'octubre no es va declarar? En el cas dels polítics, doncs, segurament hi hauria molts motius, eh? Entre altres coses, que l'Estat sempre fa revenja. I no em pertoca a mi dir exactament el que va passar el 27 d'octubre. En tot cas, hi va haver una resolució del Parlament que es va votar per part dels parlamentaris i a partir d'aquí, doncs, les conseqüències que ja vam veure. En el cas d'en Jordi Cuixart, que és aquí, de qui puc parlar, no té res a veure amb el 27 d'octubre. Ell ja era a la presó el 27 d'octubre. Ja feia més de dues setmanes que estava empresonat. Per tant, en Jordi Cuixart, com en Jordi Sánchez, són presos per defensar com a ciutadans, com a líders de civil, drets fonamentals, com el dret a manifestar-nos. No? Per tant, en aquest sentit, l'Estat el que buscava era revenja i era, de fet, tant li feia les actuacions que es poguessin fer, el que volia era agafar i desmuntar tot un moviment polític pacífic, com és el sobiranisme, escarmentar-lo, i per sort doncs, no ho han aconseguit. Perfecte. Sap que a Escòcia els hi van robar el referèndum amb una tupinada? Doncs no em consta, no em consta. D'acord. Òmnium, després de veure la participació del CNI als atemptats del 17 d'agost, demanar reobrir la investigació de la mort de Muriel Casals, expresidenta d'Òmnium? No, evidentment que no, perquè no té res a veure una cosa amb l'altra. Muriel va ser un accident desgraciat que ens va afectar tots molt, però va ser un accident que sabem exactament tot el que va passar i que no hi ha cap controvèrsia enmig de la seva mort. Absolutament cap controvèrsia al voltant de la mort de la Muriel Casals i de fet, jo que alimentar aquestes coses, doncs és millor no fer-ho, perquè en el cas de la mort de la Muriel, doncs un accident que va ser un mal hora d'accident, de circumstàncies, no? De creuar per on no es tocava, la Muriel no ens la podem mirar bé i un ciclista, una pobra persona que sabem qui és i que li va saber un greu que molt de greu, per tant, no té res a veure amb els atemptats de Barcelona ni res d'això. D'acord. La següent pregunta és, per què es parla tant del 155 si en el cas d'haver declarat una independència s'hagués tingut que aplicar el 116? Es parla del 155 perquè és el que es va aplicar, perquè més enllà de la declaració d'independència que es va fer el 27 d'octubre, doncs es va demostrar el que es va veure, no? Que el govern de la Generalitat doncs, no va tenir la capacitat per poder implementar el que deia aquella declaració i per tant, a partir d'aquí, doncs, el govern espanyol, que és qui té l'ús de la força, va poder implementar aquest 155, un 155 que ha fet molt de mal i que encara en patim les conseqüències, no? Per tant, per això es parla del 155, perquè és el que realment es va posar en pràctica i a la vegada que es va constatar, doncs, que es va fer una declaració d'independència que per molts motius doncs no es va poder fer efectiva. Perfecte. Per l'últim, per no molestar-lo més, d'un tema que és molt censurat a Catalunya i que se'n parla poc als mitjans de comunicació, quan penseu denunciar el segrest i tortura que va patir David Reventós per fer una vaga de fam per la independència? Doncs no n'estic al cas, per tant... No sap que el 2016 el senyor Reventós va fer una vaga de fam al mig de Barcelona durant 16 dies? No n'estic al cas. En tot cas, si sapigués exactament de què va, doncs m'hi podria pronunciar. Acostumo a no pronunciar en aquelles qüestions que no conec i, per tant, en aquest cas no ho conec i per tant, no ho puc pronunciar. Ni evidentment com a Òmnium, eh? No ens podem pronunciar en situacions que desconeixem. Però seria un tema denunciable, no? Si un català, per fer una vaga per la independència, el van segrestar, seria un tema... És que, insisteixo, desconec completament el cas. Justament és per la censura que n'estic dient que van aplicar des del 2016. Bé, no el vull entendre més. Merci per tot. Molt bé. Vinga. Gràcies. Bé, ara que acabeu de sentir aquesta entrevista realitzada al senyor
Marcel Mauri. Ens donem compte de que ens està mentint. Ens està mentint. I és una cosa bastant greu, donat que és professor d'ètica periodística. I, bueno, com a vicepresident d'Òmnium, tampoc se'n surt massa bé. Resulta que el dilluns, dia 22 de juliol, el senyor Mauri va estar en una altra conferència que es va realitzar a Barcelona, en el qual tenim testimonis que ens donaran a entendre el per què dic que menteix. Menteix amb aquesta última pregunta sobre el senyor Reventós. Tot i que també podríem fer una mica de resò amb les altres respostes que ha donat. Però bé, centrem-nos. A continuació sentirem un testimoni, es diu Jordi Pradillo, el qual va enviar un missatge després d'estar en aquesta conferència, com us deia, d'aquest passat dilluns 22 de juliol a Barcelona. De fet, això era un acte que organitzava Òmnium a la plaça Virrei Amat de Barcelona a les 7 de la tarda i que era dins de la campanya aquesta de Ho tornarem a fer. I bé, de ponents o de gent que debatia entre ella dins de l'escenari i que la resta del públic doncs, no podia preguntar, simplement era escoltar, doncs hi havia la Gabriela Serra de l'SCUP, el Marcel Mauri d'Òmnium i la Laura Turull, que és la filla del Turull, com ja saps. I estava una presentadora i ja està. I res, llavors han dit tot el que era bastant esperable, ens hem hagut d'empassar, o sigui, jo hi era, hi havia el David Reventós, hi havia altra gent també de l'entorn, i estàvem allà asseguts, diguéssim, entre el públic, i ens hem hagut d'empassar tot l'acte per esperar el final. I, bueno, esperable tot el que deien, no hi havia gaire arguments, tot era presos i ja està, i el xantatge aquest emocional. I després, al final de l'acte, i també durant ell, però sobretot al final de l'acte, doncs hi ha hagut alguns que han començat a repartir flyers, tant d'aquell antic que t'havia ensenyat a tu fa temps, de Directe 68 com a tal, i després dels nous que s'han creat ara del documental de la mentida que s'estrenarà l'1 d'octubre del tema Catalunya i Escòcia. I llavors, jo la veritat és que avui no he intervingut perquè, home, primer que estava una mica cansat de la postguàrdia i després que també volia veure una mica la com anaven les coses i ser més observador avui i veure una mica les reaccions i sobretot m'ha interessat veure com el David anava a parlar amb aquests que han intervingut a l'acte aquest avui, no? Perquè bàsicament són persones notòries, diguéssim, dins de tot el món aquest. I un que no l'he vist gairebé parlar perquè m'ho he trobat així cap al final, es veu que era un regidor de Barcelona que el David l'ha reconegut i li ha dit hòstia i tal, i han començat a parlar i diu hòstia sí, que Directe 68 em sona. I això de la vaga teva no ho sabia, però Directe 68 sí que em sona. Bé, s'ha quedat una mica així el tema, com a curiositat anecdòtica. I després ha anat a buscar la Gabriela Serra, que estava allà, doncs, no? quan estava fent-se les fotos amb la gent i, no? I tothom ha-ha-ha, les ovacions i això. Llavors ella ha estat esperant a que la gent acabés de parlar amb ella, li ha entrat i amb la màxima educació possible. I et poso una mica en context, o sigui, la Gabriela Serra era una de les persones que era al Parlament el 2016, quan ell havia començat la vaga de fam i va anar com a anunciar-la. I va fer veure, sí, sí, tot el suport, i després gairebé el fot fora del Parlament a cops, o sigui, i vacil·lant una mica, enviar-me un mail, ja et contestaré, i coses d'aquestes, com han fet molta gent de l'SCUP, entre elles, doncs, això, no, l'Anna Gabriel, que se'n van fotre a plaça Catalunya quan li va dir que començava la vaga de fam davant de testimonis, gent de l'SCUP que li deien, no?, com 15 o 16 persones reunides a un restaurant proper a la seu que tenen a Barcelona, que els hi va explicar tot això, com havia estat tancat per una vaga de fam per la glaça unilateral i tal, i deia, envia'ns un mail i ja veurem. O sigui, aquest tipus d'actituds que no quadren gens, ni com a independentista ni com a persona. I llavors, en aquest context, ha anat allà i diu, no sé si em recordaràs, Gabriela, però jo sóc el David, que fa 3 anys et vaig comentar tot allò. I la tia, una mica vacil·lant, ha dit, ah, sí, com va acabar jo de la vaga de fam? I una mica, en definitiva, fent-se com una mica la tonta, com aquell que no passava per allà, no? Com si ella no fos una de les 72 persones que estaven suposadament indepes dins del Parlament i dins de l'SCUP. I una mica, doncs això, vacil·lant una mica tota l'estona fent-se la tonta de, oi, però ja has comunicat això a gent, ja ho has denunciat, però com pot ser això? Ah, i el documental aquest l'arribareu a publicar o què? I, en definitiva, era una mica situació, entre cometes, violenta, perquè
l'Evita anava aguantant com amb Educació i Mà Esquerra, però l'altre, bueno, fent-se una mica la longuis, i com que no hi havia més gent en aquell moment al voltant, es podia permetre una mica el luxe de dir-li totes aquestes coses. I res, una mica la resta paquem de bones persones, perquè si jo només hagués gravat allò, ni que fos en vídeo o en àudio, doncs clar, és que ara, si això ho hagués gravat i ho hagués començat a difondre, la gent tindria bastant clar de què va el tema. Però vaja, molt, molt bèstia, perquè li deia, però tu ja saps que et tocaria el 116 si això hagués anat de veritat i no el 155, i l'altre tia reconeixent-ho tot, i sí, que això és una farsa, sí, i bueno, coses tan incoherents com criticant que s'haguessin presentat a les eleccions del 21 de desembre, quan les mateixes CUP van fer campanya per presentar-s'hi. Llavors, la tercera persona amb qui ha parlat després de la Gabriela ha estat amb el Marcel Mauri, que bé, ha estat una mica amb el d'Òmnium, una mica la línia igual que la Gabriela, defensa el Longuis, però quin any la va ser, que estava fam, com si l'estigués fent ara o l'estigués fent fa un mes. I en definitiva dir-li això, no? Que el Gerard Aymí, que havia estat al seu costat des del principi, havia intentat contactar amb Òmnium per demanar ajuda i havien passat d'ell com la merda, com han fet totes les associacions suposadament indepes i partits, i que bé, que en realitat ho sabien i que havien fet tot això i que estaven, que declararien la independència amb la gent del poble entrant al Parlament i que l'octubre publicarien el documental, i l'altre s'estava quedant amb cara de pòquer, o sigui, total, i a més era, aquest sí que era per gravar-lo. La Gabriela, mira, amb la veu ja feies, però aquest era per gravar-lo perquè és que era, li ha donat el flyer del documental i tal, llavors allò que el Marcel tenia el flyer a les mans i li anaven tremolant les mans a sac, o sigui, descarat. El tio que no sabia on mirar i al final s'ha com mig ofès i li ha dit, bueno, que vagi bé, que vagi bé. I s'ha anat corrent després a parlar amb la Gabriela. Però bueno, aquest ha estat una mica lamentable, perquè l'altre, mira, encara posats a observar, l'altre encara l'ha sabut vacilar més, però aquest ja és com que s'ha ofuscat i ha pirat. Bé, no fa falta ser massa entenedor per entendre el que aquí està passant. I perquè jo us alertava i per això us deia que estiguéssiu escoltant fins al final de l'àudio i amb aquesta segona part. No obstant, també tenim el testimoni, un àudio, testimoni de David Reventós explicant què és el que va succeir aquest dilluns, dia 22 de juliol, amb aquesta conferència d'Òmnium. No us faré spoiler, us la fico. Hola, bona nit. Us faig un àudio per explicar la xerrada processista del vicepresident d'Òmnium, Marcel Mauri, la Gabriela Serra i la Laura Turull, que és la filla del Jordi Turull. Presentat per una noia que és la de Ràdio Mina, que no, jo no tenia present, sinó que s'ha de parlar amb ella també. Unes 100 persones, jo penso que pràcticament totes tenen el flyer. Menjada de coco sobre presos, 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 presos. 155, resistència, resposta a la sentència, presos, presos, presos. Sense torno verd de paraula. En acabar, he anat a parlar amb el Jordi Martí Galbís, que és un exregidor de Barcelona que teníem una amiga en comú. I li sonava directe 68, lo de la vaga no li sonava, ho ha fet veure que no li sonava, li ha donat la tarja i la butlleta. Ha fet el mateix amb la Gabriela Serra, que li, te'n recordes que vas venir a parlar amb mi? No, i ha fingit veure que no recordava com havia acabat lo de la vaga. Fam i diu que ho comentaré. Dic, ja no em crec res de ningú. I diu, sí, perquè es va presentar tothom el 21 de desembre, com si ella no formés part de l'ESCUP, que també s'hi ha presentat. I quan li expliques lo de la vaga de fam, segreix i tortura, segueixen funcionant com si no passés res. Hem parlat també amb suavitat amb la filla del Jordi Turull, li he dit que tinc diferències greus amb el seu pare, però que entenc el que és ser filla d'un pres polític. Jo vaig fer vaga de fam per la independència, em van tancar i em van torturar 62 dies al psiquiàtric, i que ho van fer el dia que la meva filla feia 13 anys. L'he donat la tarja i el flyer, i jo penso que és una bona noia enganyada i que està patint perquè el seu pare és a la presó, val? I després amb el Marcel Mauri li he dit que bueno, li han donat tarja i això, i li hem explicat com Òmnium va ignorar les peticions d'ajuda del Gerard, li he dit que no em creia això dels presos i del que feien els partits i associacions i que ho faríem nosaltres. I s'ha posat una mica tens. Possiblement el Xavi vagi i miri de fer una entrevista al Marcel Mauri i la Magda Oranic el dimecres. Crec que, senyor Marcel Mauri, vicepresident d'Òmnium i professor d'ètica periodística, fa mal. Fa mal saber que tens aquests càrrecs
i que menteixes així a la gent. Bé, això està tot. Un plaer des de Ràdio Catalunya Universal. Recordeu que sempre estem aquí trencant la censura dels mitjans de comunicació de Catalunya i contant les veritats que ningú més us explica ni explicarà. Adeu i fins la propera.